Punt 2.4. Proposta de Ciutadans per a l'articulació d'un sistema que permetisca avisar a tots els membres de la Corporació Municipal dels actes als que han sigut invitat a l'Ajuntament. Tot això ve perquè nosaltres des de Ciutadans, al igual que han comentat en el resto de grups de l'oposició, tenim la sensació de que des de l'Ajuntament, per lo que sempre diguem que es polititzen les coses, se fan actes, se fan coses i és una sensació, i en alguna ocasió ho hem pogut contrastar, de què se mos deixa a banda. En l'exposició de motius fiquem l'últim exemple, que la cooperativa va fer un acte en el que convidà l'Ajuntament i nosaltres enteràrem d'aquest acte per una crida de la portaveu del PSOE a la nostra portaveu, interessant-se per si havíem estat convidats. Ficarem en contacte amb la cooperativa i tal, i digueren que sí, que ells esperaven que participaren tots els grups de l'oposició en aquest acte i que era un acte per estar en la corporació municipal. Entenem que quan se convida a l'Ajuntament, una entitat no està fent una invitació ad hoc al grup popular, sinó entenem que l'Ajuntament són tots els grups. I per això volíem dur-ho així al plenari perquè tots tinguérem clar això i poguérem arribar a acords perquè no es repetisquen certes coses. Nomenar també, per exemple, el dia d'assemblea i se mos convidà a la professor i després així en l'Ajuntament hi havia un aperitiu, hi havia unes coses, no sabem qui vingué, qui no vingué. El senyor Carlos Bosch se dirigia a Ernest i a mi, per exemple, quan estàvem eixint de la església, i ell, Carlos, ens digué que si volíem vindre. Però oficialment no teníem ninguna notificació, ni sabem qui acudia a aquest acte, què persones. La invitació de la Unió Musical, teníem les invitacions així en la recepció de l'Ajuntament, doncs el mateix, no sé si fon Laura o Ernest o què fon, mos avisar, vinguérem així, ahí estaven les invitacions i que se s'havia passat a avisar-nos. Així com altres entitats tenim constància que han convidat a l'Ajuntament i, sin embargo, els grups de l'oposició mai han tingut ninguna notificació. Entonces, nosaltres l'acord que proposem en aquest plenari és que quan l'Ajuntament recibisca una invitació d'una associació que no siga exclusiva del Partit Popular, que esta es faci extensiva a tota la corporació municipal. Compromís? No, per part de Compromís, l'exposició que ha fet el company de Ciutadans coincideix pràcticament amb el que pensem respecte al tema. Concretament, el tema que comenta de Sant Blai, el que es va anunciar públicament és que després de la processó s'entregaria allí mateix a l'església com es va fer la blayeta, la rosqueta de Sant Blai i tal, però la veritat, publicitat del tema de la picadeta que es va fer a Dalt, ens la varen dir de paraula quan vam eixir de l'església, quan anava a començar la processó. El que no recordé si va ser Carlos Bosch, jo estic en que va ser, igual qui siga, però crec que va ser Alfonso Faus qui mos ho va comentar. En qualsevol cas és indiferent. Però bé, trobem correcta la proposta que planteja Ciutadans. Zoe? Bé, este tema que avui el porta al ple Ciutadans, nosaltres és un tema ja recurrent des de la passada legislatura. No és la primera vegada que passa, ja va passar diverses vegades en la cooperativa, que directament, perquè hi ha persones que tenen contacte amb nosaltres de la cooperativa que ens diuen vos esperem aquest dia, però clar, això no és la cosa. Vull dir, el que jo vaig perquè sé que estic convidada no és l'assumpte. L'assumpte és que si fan una invitació i la invitació arriba a l'Ajuntament per a tota la corporació,
efectivament tota la corporació se té que enterar de que té que anar a aquest acte o a qualsevol altre. I dic que és un tema recurrent perquè, a més, no sols passa en la cooperativa, passen moltes altres coses, inclús en la Guàrdia Civil, que vaig tindre jo que disculpar-me en el sargento de la Guàrdia Civil i dir-li que el grup socialista no anava a l'acte del dia del 12 d'octubre perquè no havíem rebut la invitació. I quina va ser la meva sorpresa quan va dir no és possible. I dic, pues sí, sí és possible. Pues nosaltres sí canviem la invitació. Dic, pues bueno, pues conste que no se fa extensiva perquè, clar, pareix com que nosaltres no volem anar a aquestes coses, però evidentment jo no me puc presentar en un acte, encara que supose que siga un acte al que estem convidats, si efectivament no tinc una invitació oficial que diga que des del tal entitat convida a la corporació municipal, incloent, per supost, els regidors que estem en els altres partits, per acudir a aquests actes. Per tant, des de luego, recolzem la iniciativa de Ciutadans perquè, com hem comprovat, no és la primera vegada, sinó que passa moltes altres vegades. Nosaltres també coincidim. I així després sabrem de totes les invitacions que se fan, a quantes s'acudixen i a quantes no. Ja està, no hi ha ningú problema. Ese no és el tema, senyor alcalde. Bueno, anem a veure. Estic dient que coincidim en la proposta. Damunt també t'enfades. A més, no és una proposta teua, és una proposta de Ciudadanos. Vots a favor? Sí, és unanimitat.